Hola a todos y bienvenidos otro día más aquí en mi canal. Miren, hoy hace un día súper bonito. Aquí está todo. Estoy desde mi edificio, vivo en el 8º. Bueno, miren, hoy es 5 de marzo del 2019 y aquí en Reus se celebra seguimos con las tradiciones y celebramos la Rua Mortoria del Carnestoltes. Aquí estoy. Hoy día, haremos eso, la Rua Mortoria del Carnestoltes, luego le robarán el brazo, se leerá su testamento y por último se quemarán sus restos. Así que bueno, acompáñenme a ver este video y seguimos con estas tradiciones catalanas que espero que les gusten. Adiós. Bien. No estaba muerto, estaba de parranda. ¿Has visto? Dile adiós. Adiós, dile. Dices adiós. Fem una crida a la verd a que els duguin fins als vostres ancestres, que remoguin les vostres restes en el més profund de l'infern, les festes. La flama de la perpètua pena del turmenti i que us omple la culpa fins que el rebenti. Implorem les tenebres que us acompanyin mentre nosaltres no us plani. Que tingueu un viatge plaent i que els pecats us acompanyin perpètuament. Invoquem a la soberbia. In nomine Invoquem a l'avarícia. In nomine. Invoquem a la luxúria. In nomine. Invoquem a la gola. In nomine. Invoquem a la ira. In nomine. Invoquem a l'enveja. In nomine. Invoquem a la presa. In nomine. En nom de l'ira, la gola, la luxúria, l'avarícia, l'enveja, la soberbia i la peresa, majestat, que tremoli la terra als seus peus, que els seus fidels súbdits trobaran a faltar la vostra presència, que el vostre poder ens acompanyi i que ens reencarni fins l'any vinent. Majestat, il·lumineu-nos! Reusencs, reusenques, el rei ha mort. Visca el rei!
cops lleial, imperial i atenta, excel·lentíssima, esforçada i cultíssima ciutat de Reus, in nomine Dei, Rex Carnival Excelset. Jo, el molt il·lustre senyor, en Sebastianus Petrus Misericordius Ganxos, com a primer notari, real i reial, de la casa del desenllaç d'aquest fet, i en compliment de les meves obligacions, i per voluntat expressa de la real família del finat, faig públics els seus darrers desitjos i d'altres romanços que, verbalitzats per la seva reial boca, han estat redactats per mi per ser compel·lits per tots els ciutadans espectadors d'aquesta llarguíssima celebració de la ciutat de la música. Ganxetes i ganxets i espècimens que us dieu reusencs de tota la vida, escolteu el que jo, s'excelsa majestat del rei Carnestoltes 59è, en companyia de l'esforçada i envellida cort carnalera, i essent conscient que aquest, el meu regnat, ha estat el més ensupit que mai he vist aquesta ciutat, abandono aquesta ganxeta a terra, pensint, trist i amb un mal gust de boca per tot allò que fer qualsevol cosa a nivell de sonorització per vandalitzar el públic tocant-los de nou al costó. Un pregó inexistent, un espectacle fonadís. Tot plegat, el que el va ser, ja el podríeu fer a les 6. No teniu cap mena de vergonya ni de pròpia dignitat. Amb la vostra actitud, el carnaval heu assassinat. Una gran festa familiar ens proposà l'organització. I amb la rua del dissabte ho aconseguiren. Déu-n'hi-do, poca gent a les voreres, els passejos mig deserts. Tot plegat ha estat una disposició plena d'encerts. Amb la rua a les 5 de la tarda,